Les agents cíviques informen des d'avui de les alteracions al trànsit causades per les obres del tall del pont de la carretera de la Vila. Els vehicles particulars que actualment circulin per la C31 podran enllaçar amb el nucli urbà a través de l'autopista C32, accedint per l'Avinguda de la Generalitat, o els carrers de la Màquina i Bertran i Güell des de Gavà i per Sant Boi a través de la B201. De la mateixa manera, no serà possible la sortida per la B204. Els vehicles que arribin a aquest punt per la carretera de la Vila o el carrer de la Tecnologia hauran de desviar-se seguint els recorreguts alternatius. El transport públic també es veurà afectat. Les línies d'autobús L80 i L87 no pararan a les dues estacions per sentit que tenen a la carretera de la Vila. Aquestes línies es dirigiran des de la plaça Europa fins a la C32 per l'Avinguda de la Generalitat. Les línies L99 i N16 anul·laran també la seva parada del centre comercial. Es dirigiran a la BB-204, variant el seu recorregut a través del carrer de la Forja i el viaducte de la C32 per tornar a la carretera B204. Per la seva banda, a l'estació de tren de Viladecans, quedarà deshabilitada l'escala que comunica amb la carretera de la Vila, però l'arribada i la sortida es podrà fer amb tota normalitat per la rampa que comunica amb l'Avinguda d'Olof Palme. L'accés a la benzinera situada a la carretera de la Vila està garantit, de la mateixa manera que l'accés a l'aparcament del centre comercial Vilamarina i de l'hotel Sidorme. La sortida, però, es limitarà a la de l'Avinguda Segle XXI, ja que la del carrer de la Tecnologia quedarà fora de servei.